Què tal? Benvinguts al Parlem d'Hoquei un dimecres més per parlar d'hoquei patins, per parlar de moltes coses, però avui sobretot per parlar amb dos convidats que tenim d'excepció. Si hi ha un el convidem cada any, que és de luxe, avui en tenim dos, i llavors ja això ja és excepcional. Ja no... Us els presento, ja els veieu. A la meva esquerra, el Jordi García. Jordi, benvingut. Què tal? Ben tornat a casa. Moltes gràcies. Tot i que ets l'entrenador del Reus Deportiu, però aquí ja saps que a Vilafranca... Quan vinc m'hi sento, quan vinc m'hi sento. T'hi sents molt a gust. I avui a la meva dreta, el Raül Marín. Raül, què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Amb el Raül, a la presentació dels equips, el vam voler convidar. I home, tenia el Jordi i el Raül, per nosaltres és un privilegi. I avui parlem més del Reus amb el permís del Vilafranca i del Noia, que sempre parlem d'aquests equips, però val la pena. I a més venim una setmana on acabeu de guanyar el Liceu, que això sempre fa patxoca. Per això hem vingut, per això hem vingut. Si no, no hauríeu vingut. Sí, saps que sí, saps que sí. I a la meva dreta el Jaume Oquera. Jaume, bona tarda. Benvingut. Aquí estem. El Noia ha fet la seva feina. Sí, va fer la feina i tornem a estar així, amb pinces. Però tercers. Adrià, sí, evidentment. El més meritós és que... És el mèrit que té, però bueno, anar sumant i anar buscant. Ara parlarem amb els nostres convidats, perquè, clar, la tercera plaça és la que lluitareu Reus, Noia i Lleida, bàsicament, no? Ara l'objectiu seria aquest, no? Si mires la classificació d'avui, sí, hi havia dos equips com el Calafell i el Caldes, que queden 7 partits, queden molts punts encara, però sí que és cert que ara estem allà enganxats els 3, nosaltres hi va haver una època de la temporada que estàvem molt enrere, i hem pogut recuperar força punts, i estem allà, i per tant... Estem contents de poder tornar a lluitar per aquesta tercera plaça. Si em permeteu, amb el vostre permís, res, una pinzellada del Vilafranca i del Noia i després ja aboquem aquests Reus, no? Bé, Vilafranca, tu Jordi el segueixes, no? Sí, sí, sí. Una victòria per trencar dues derrotes consecutives que tothom ja ens tremolaven les cames. Van haver de suar perquè aquella canalla del Barça B corren i molt a la pista seva en parquet, deixa'ls anar. Sí, sí. I... Era molt important, es recupera el liderat, quan surts de la pista i saps que del liderat, després de 8 setmanes sent líder, passes a la quarta plaça, compte que això, no sé, per un jugador, suposo que deus dir, hòstia, el tanto, eh? Però bé, les faltes directes, ara també en parlarem, avui tenim un especialista com Raül Marín, les faltes directes, en aquest cas, van ajudar molt a Vilafranca, 3-3, Manu Negri, que no n'havia provat cap, sí, a Massanet una, i va optar per 3 xuts i les 3 les va endollar. No sé, Raül, últimament, tu que ets de faltes directes, tu de xutar res de res, no? Però últimament l'Eloi Mitjans ho ha posat en solfa, no, això? Sí, crec que és un recurs més, no?, per qualsevol jugador. El porter té molta dificultat amb la velocitat que disparem avui en dia. És un recurs més pel jugador. Jo no soc partidari, però hi ha molta gent que sí. Home, però n'has fet alguna vegada? Sí, alguna vegada, sí. Molt poques. I no se t'han menjat? I on vas a parar amb el bé que ho fas tu amb jugada? No ho tornis a fer més, en dia. Bé, aquest Vilafranca, que em dèiem, recupera el liderat, un Vilafranca que, bé, tal com veiem la classificació, ens queden unes 7 jornades o 8 que seran trepidants, perquè tenim el Vilafranca amb 30, Taradell 29, Sant Cugat, proper rival de Vilafranca dissabte, 28, Xum 28 i el Picat 28. Déu-n'hi-do, no? Quan veus aquesta classificació així tan apretada... Sí, bueno, ja ho hem comentat, no? I a l'època que jo estava aquí, no? La primera nacional té que si tu arribes a les 8 últimes jornades a propet, pot passar qualsevol cosa, perquè tots els partits són terribles, són terribles. Jo, sincerament, continuo pensant que el Vilafranca té un equipàs, que ho està fent molt bé, i d'acord que la victòria l'altre dia els donarà una altra vegada confiança. Era crucial, eh? Sí, calma, i sí que és cert que també aquesta setmana tenen un partit molt complicat amb el Sant Cugat a casa. Un Sant Cugat que està en ratxa, i golejant. Pau Gilabert, 30 gols, espectacular. Bé, veurem, serà un partit. Un equip molt fet, també, eh? El Sant Cugat, el Juanca porta molt de temps treballant allà, juguen bastant de memòria, i és un equip que ha anat a més, i ara és un equip perillós. Jaume, i el Noia va fer la feina, Girona. Va fer la feina, sí. Sense Jordi Bargalló, però... Bueno, el tenim per un mes gairebé sense poder posar-se els patins, però bueno, Adrià Ballar ha tornat a recaure i amb els que queden, doncs, van fent. I aquí la tercera posició, amb un partit on va saber jugar,
ben rumiat, ben treballat i sense floritures va aconseguir el que anaven a fer, aquests tres puntets, i aquí a la tercera posició de la taula classificatòria, que com dèiem el Jordi, el quedar tercer és molt perquè si no el quart i el cinquè es troben i són ossos. Són ossos, tots tres són ossos. Sí, sí. De totes maneres, també estem parlant de Lleides, Calafells, Caldes... Jo conto aquests tres, eh? Noia, Reus, Lleida, per l'ordre que vulguis. El que quedi tercer, clar, s'evita amb l'altre. Sí, sí, és evident. Però, bueno, Calafell i Caldes són dos equipassos. I no oblidem l'Alcoi, que està fent una molt bona campanya. Sí, sí, sí. Sí, però la diferència de punts ja és una mica més considerable, no? El Lleida, a veure, té un partit menys que el Girona es demana a Girona. Demà va a Girona. Veurem què passa, no? En cas que guanyés, es posaríem 37, Reus, Valtos 38 i Noia 40, no? Clar, de 37 que ens tindria el Noia, el Calafell està en 29. Són 8 punts, eh? Home, d'acord que el Calafell té una gran plantilla, però són 8 punts, eh? Recuperar 8 punts ja és bastant... Va estar complicadillo. Vinga, el que també va ser complicadillo és la victòria amb el Liceu. Home, quin partidàs, quin partidàs. Són d'aquells que fan afició. I realment, a Reus, ara últimament, l'afició també s'hi està abocant moltíssim, no? Fa goig, fa goig. Va ser, probablement no, aquest any ha sigut el partit, el dia del Barça també va vindre molta gent, però, no sé, jo ho parlava amb els jugadors i teníem la sensació que el run-run d'aquesta setmana contra el Liceu era especial i va estar molt bé, la veritat és que va estar molt bé, vam acabar guanyant, no? Però probablement al principi del partit, que jo crec que ells són millors, els primers 20 minuts són millors ells que nosaltres, ens va afectar més a nosaltres el públic que no pas amb ells. És a dir, nosaltres tenim jugadors molt joves, que era la primera vegada que veien el pavelló del Reus tan ple, i potser ens va pesar més a nosaltres que no pas al Liceu, que són jugadors amb més experiència i que estan més acostumats a viure aquestes situacions, no? Després, com ja vam fer el 2-1, allí ja sí, jo crec que canvia el partit. Penso que els últims 4 minuts de la primera part... Anem a la veure. Precisament era la primera imatge que us volia ensenyar. Aquest 1-2 de Marc Julià, per cert, que jo també t'ho volia dir, aquí l'estem veient, no? En una gran passada de Compaño. Sí. Si ara veiem la repetició, veurem com ell dona la bola enrere. Jo, Compaño, va fer un parell de passades aquí. Bé, és a dir, no l'acaba definint ell, sinó que la dona enrere perquè Marc Julià la defineixi. Que l'ha de definir, també, no? O sigui, aquestes detalls de qualitat de Compaño, és un jove jugador que està destacant, no? Sí, un jugador de 22 anys, que una tècnica individual espectacular. A Itàlia els contraatacs els borden. I, bueno, s'ajunten dos jugadors amb molta qualitat. S'ha de tenir visió, Jordi, perquè ell està encarant i la dona enrere. Sí, després de la segona part també hi ha un altre gol. Ara el veurem, ara el veurem. Que també fa el mateix, no? Ell també, exacte. Bueno, nosaltres estem molt contents amb el Queco. I després el Marc té la qualitat de poder definir, també, no? Sí, clar. Perquè, clar, una cosa, per molta passa que faci, l'altre no te l'acaba de posar dins, no queda amb anècdota, no? Sí, sí, sempre parlem dels porters i els que fan gols, però les assistències tenen el seu pes. El seu valor, i tant. A veure, la segona imatge és el gol de l'empat de Raül Marín. Raül, la teva primera falta directa aquí. Bé, rapidesa i col·locació, jo diria, no? Sí, bueno, al final ja li havia fet aquesta amb aquest porter i, bueno, al final ens coneixem tots, no? Tots sabem com... No em vaig complicar gaire, també sabia que era un moment molt clau per fer aquest gol i va ser bo que va entrar. Escolta'm, Raül... A veure si ens ho pots dir. Quantes possibilitats tens de faltes directes? Quantes maneres diferents tens? Tu les has comptat alguna vegada o no? No, perquè realment no tinc una cosa al cap. Sincerament, jo els explico als nens, no? Quan em pregunten aquestes coses. No és... Jo vaig amb una idea al cap. No és tens tres directes i jo simplement estudio el porter, tinc el cap aixecat i tinc la facilitat de veure el porter què és el que fa i en aquell moment puc interpretar i canviar la meva manera d'acabar. I jo crec que aquesta és la clau, no és tindre una, dos o tres. Però abans de tirar-la, tu ja estàs dibuixant el teu cervell com la faràs o no? Sí, jo a casa els estudio moltíssim. Jo sé que si aixeco la pilota em sortirà d'una manera o si l'aixeco d'una altra em sortirà d'una altra i això em fa a mi canviar la meva manera de tirar la directa. Anem a veure, la tercera jugada era el 3-2.
de Sergi Aragonès en una jugada, un tir a línies també novament de Companyo, no? Vaja, un altre gol d'equip, no? També espectacular, no? No sé, Jordi, l'aportació evidentment de Sergi Aragonès, vaja, jo crec que l'impacte que ha causat a l'equip és molt gran, no? I sí, penso que ho veníem comentant amb el Raül ara amb el cotxe, no? És a dir, jo crec que no hem de posar en valor l'equip, és a dir, aquest equip, quan ha arribat el Sergi ha fet un salt qualitatiu, però és que ja hi havia molt d'equip i l'equip estava molt, havien treballat, tots sabien el que havien de fer, és a dir, que el Sergi el que ens ha donat és un punt més, ens ha donat una qualitat que evidentment en tots els equips fan falta, però a mi m'agradaria posar en valor l'equip que ja teníem, no? L'equip havia treballat molt bé, al final a la primera volta ens faltaven 4 punts, ens faltaven els 2 punts que vam perdre el Coi a l'últim segon i l'empat al cap de 3 dies a casa amb el Caldes, si no estaríem amb 4 punts més, que és el que realment crec que ens pertocaria, no? I amb l'arribada del Sergi doncs, hem fet un salt. Un jugador que et dona molt en atac, que et dona molt en defensa, s'ha adaptat al vestuari en 3 minuts i mig, i també penso que ell ha fet que molts jugadors de l'equip també hagin fet un pas endavant, hagin descarregat tensió, hagin... Bueno, molt, molt bon fitxatge. Raül, la incorporació del Sergi. Bueno, jo crec que ara ho veníem parlant, com ha dit el Jordi, jo crec que és un jugador de molt alt nivell, té una edat que li queda moltíssim de hockey i a nosaltres ens ha portat, com diu ell, vida, a molta gent li ha tret pes de sobre, a molta gent li ha donat més hockey del que teníem. Això sí, la base sabem que estava, però crec que aquest moviment ha sigut molt important per nosaltres. Mm. A veure, 4-2, una nova falta directa de teva, Raül Marín, i optes per fer una virgueria. Passar-te per la sota, els cames, bueno, pam-pam... Veus, això és el que et dic jo, que per mi això no és una virgueria, perquè jo sé que si jo aixeco la pilota sense passar-la entre les cames, se'm posarà de peu, com em va passar a la Corunya. I jo sabia que fent això... ell ja no té reacció. I llavors jo el tinc col·locat com jo volia. Sí que és una virgueria de cara al públic, que et poden dir... Bueno, però jo ho faig més enllà, ho faig perquè té un per què. Perquè si a la Corunya vaig fer això, ho vaig fer més ràpid i se'm va posar de peu. I jo no volia que se'm posés de peu. Però bueno, sí, és maca. Aquesta, pels nens, home, és maca. Tu mateix deies, verge santa, no? És d'una bellesa espectacular. Sí, al final quan fas aquestes coses és el que parlava el Jordi, no? Molt poca gent és capaç de moure la pilota per l'aire. És que ara t'anava a dir, això, qui ho pot fer això? Poca gent, eh? Bueno, molts anys d'entreno ja, eh? Anava a dir exacte. Molts anys d'entreno i al final és que tens la sort que t'ha entrat en un partit com el que era i gràcies a Déu doncs vam treure els 3 punts. Jo crec que més que la virgueria, jo crec que amb el que s'hauria de quedar, que ell realment quan està al Reus amb els nens de la base o inclús amb els de l'equip, o sigui, la gran avantatge del Raül o la gran cosa del Raül és que ell mira el porter, ell mira el porter, ell ho fa amb el cap aixecat, ell té clar que no va amb la idea determinada que jo arribaré allí, faré, aixecaré, tal, tal, no. O sigui, la gran grandesa del Raül és aquesta. Els altres jugadors, el 80%, el 80% dels jugadors tiren la directa, abans de començar la directa ja saben què faran. Per això els porters es poden anticipar, amb el Raül no es poden anticipar, perquè el Raül, si el porter s'anticipa, li farà una altra cosa, perquè va amb el cap aixecat. I aquesta és la gran grandesa, i això hi ha molt pocs jugadors del món que ho sàpiguen fer. A part, tècnicament està dotat, també potser s'hi passa moltes hores, cada dia, i el Raül no tira les directes un dia a la setmana, ell cada dia després de l'entreno tira directes, cada dia del món, plogui, nevi, estigui cansat, estigui content, s'hagi enfadat amb l'entrenador, estigui enfadat amb un company, ell tira directes cada dia, i els demana als porters com s'han de col·locar, què li han de fer, tal, perquè ell, bueno, aquest és la gran, o sigui, no tenir pensat i tenir una jugada i tenir-la 3 de preparades, no, jo miro el porter, amb el cap aixecat, i a partir d'aquí gestiono i faig el que crec que he de fer. Qui t'empara més, el Càndid o el Martí?
Bueno, estan ahí ja, són masses dies ja, eh? Amb aquest sí que he d'inventar una miqueta ja, perquè aquests ja em coneixen una mica més. Bé, anem a veure l'última imatge, la cinquena, que és el deliri ja de la victòria, no? Aquesta jugada personal, que se n'en surt perfectament, l'aixeca a mitja alçada i el Sergi marca, quan us havien marcat, a més, a 29 segons, l'empat, i vosaltres, bé, l'equip, 6 segons després, marca ell el 5-4, no? Bé, aquestes victòries, aquests gols, són d'aquells que agraden, no? Que es disfruten. Al Jordi no li agraden tant, però no? A nosaltres sí. Per què no t'agrada tant? Bueno, perquè a mi m'agrada... No t'agrada patir fins a 25 segons, no vull patir, no? Bueno, ja ho vaig demostrar, que ja vaig perdre els papers, menys mal que vam guanyar, perquè si no arribem a guanyar, amb la que vaig liar jo 29 segons, tela. O sigui que aquest dia estic encantat no, que el fessin. No les posem, aquestes imatges no les posem, Jordi. No, a mi el que em crida l'atenció quan veig aquestes imatges és que quan vam anar a fitxar el Sergi, no? A vegades veus la celebració i te'n dones compte de... Això és Made in Reus. O sigui, sí. És espectacular. Sí, ell mateix, mans al cap, sí, que he fet, que, no? És que és, jo he sentit el Raül alguna vegada dir-ho, no? Ell ha guanyat Copes d'Europa en diferents clubs, però haver-la guanyat a Reus, tot i que és de Reus, no? Però és que és, aquest pavelló té aquesta cosa, no? I el Sergi en dos dies ja s'hi sent, ja dona el tom al camp, ja sent involucrat, l'equip va ser fantàstic. I aquest any que hi haurà play-offs, doncs segurament que... Per nosaltres és bo. Serà bo, exacte. Per vosaltres és bo. Sí, perquè... Pavellons plens, esperem-ho, no, Raül? Esperem que... I jo crec que sí, l'altre dia ho van demostrar, no? Un Liceu, sabem que el play-off es fa perquè la gent de Reus disfruti de bon hockey i el tindrem. Si al final ens toqui qui ens toqui, tinguem el rival que tinguem, serà un bon hockey i Reus respon sempre en aquests moments. Quin és el porter que t'ho posa més difícil? Va, digue'ns algun secret. Hi ha hagut algun porter que digui, hòstia, aquest... Quin sistema parles? De bola parada? Sí. El Mali m'ha fet molt de mal durant bastant de temps. Passa que li vaig tornar en una final, però... No, Mali a bola parada ha sigut un dels porters que se m'ha creuat i vaig estar molt de temps per estudiar, per veure com li feia. Aquest any, per exemple, mirava porters amb els quals no podies, no els hi has fet algun golet de falta directa, i surten el Martí Serra i el Sergi Fernández. El Sergi, sí, clar. El Sergi també. El Sergi li vaig fer, bueno, aquí Reus, però ja fa temps, i al final va ser un xut, veus? El que parlaves tu abans, va ser un xut. Hauria d'estar cansat i ja li foto un xut perquè O li feia mal o... Escolteu... Anem a comentar una mica les estadístiques, no? Parlant de penals i de faltes directes. Clar, tenim una sisena imatge, clar, parlant de faltes directes, clar, veient aquestes imatges, aquí tenim el Darío Jiménez, el jugador de Barcelos, que fa aquest gol aquí, no sé, Raül, tu, aquesta tècnica així, l'has provat també o no? És espectacular també. Bueno, de vegada en quan es prova, no? Has de tindre molt de valor per fer això en un partit. És el 4-0, però... Davant d'un girau... I més de que veuen d'una falta directa que quasi li xafa les mans, però... Però clar, jo per mi és més espectacular la següent. Ara veiem el següent. Perquè aquesta la té estudiada. Aquí la repeteix. Veus? Però mira, aquest nano també ja està mirant el porter. Ell està mirant la bola, però el porter el veu. I aquest és la seva gran virtut. Ell sap com està col·locat el porter. I aquesta, per tu és més difícil aquesta? I això sap, ell sap que anirà a picar-li amb l'estic a dalt i llavors té el canyo. Això s'ha estudiat. Què és millor, Darío Jiménez o Raül Marín? No, jo no... Li preguntarem al Jordi, va, no. Ja ho tinc clar. Jo també. No, amb aquests aspectes hi ha molta gent que al final parla perquè les directes són espectaculars i... Però jo crec que cadascú té el seu recurs, amb ell li està funcionant molt bé, i a mi, gràcies a Déu, malament no m'ha anat, tampoc. Però el seu recurs, al principi, quan venia d'Itàlia, li deien que era un sobrat, que no sé què. És el seu recurs, és la seva manera, i hi ha molta gent que li costa parar aquestes directes, i a Portugal estan fent molt de mal. Ja no contra equips de baix nivell, ja estem parlant de porters de molt alt nivell, Benfica, Porto... Déu-n'hi-do. Llançar les faltes d'aquesta manera, Raül, és ofensiu pel porter o no? Jo no. I perquè alguna vegada, hem vist imatges que algun porter
no ho ha suportat, diguéssim. No... Depèn l'actitud que tinguis, no? Després, jo amb el Martí, mira que ara el tinc de company, l'any passat, que jugava a Noia, em va passar, perquè li vaig fer un gol així aixecant. I jo li vaig dir, és que jo això ho tinc estudiat, jo sé com tu sortiràs, jo sé que m'aniràs a picar les mans, i llavors tindràs el primer pal buit. Al final és la manera, l'actuació del jugador després, no? De si et quedes davant del porter i fas qualsevol tonteria, saps que vas a fer mal. Però jo personalment no he actuat mai així, per deixar en ridícul el porter. Jo actuo per fer gol. Al final... Ja, home, tu què deies, home, les faltes directes... Sí, jo ara poso així... una pregunta aquí, vinga, principalment per ell, però bueno, no sé si s'hauria de canviar el reglament amb aquestes floritures, amb aquestes exhibicions, amb aquestes de la bola alta, a la falta directa que no existigués, només en el moment de l'execució. Ja sabem que les boles altes s'han de pitar, que ara últimament a l'estic aquest se'n piten a totes les pistes, sí. I molt, i ho trobo correcte. Recordem aquella acció de Xavi Costa, involuntària, però bueno, això d'aixecar l'estic és que pots donar amb un company teu. Però en l'aspecte de la falta directa, no creieu que pel bé de l'hoquei podria ser que encara podríeu tindre més opcions per buscar la porteria contrària? No s'apliqués la bola alta. Bueno, jo crec que... O així, saps? Allò sí, que feu, sí, sí. I aquestes coses. Jo crec que estem al límit just perquè no sobrepassem, perquè nosaltres tampoc podem sobrepassar gaire. És que n'hi ha moltes que... Clar, que sí, que al final estem parlant de mil·límetres i al final doncs cada àrbit interpreta com vol, però jo crec que sense haver-hi perill per fer-li mal a ningú, et donaria la raó. La cosa és que aixequis l'estic a... Però... En aquest aspecte, la bola aturada... Sí, perquè si veiem la del Darío, depèn qui la vegi, si la veu un esportinguista o un del Barcelos... Sí, es podria queixar. Ah. Sí. Escolteu, les estadístiques, Jordi, que a mi m'encanten, deixa'm... A mi també, ja saps que a mi també. Per això te les vull comentar, no? Amb el Raül també, no? M'agrada més el Jordi. No, una de les coses és que sempre ressaltem la labor dels golejadors, que està molt bé, que a mi em sembla coherent, els màxims golejadors, que se'ls premiï, però jo crec que els porters, i sempre s'ha dit, tant que es diu en l'hoquei patins, que els porters a vegades d'un equip són el 75%, ho són. O menys, no? Però ningú en parla massa, ningú els condecora, diguéssim, no? Jo des d'aquí reivindico, aviam si algun dia es pot fer, no? Jo ja contribuiré amb el que sigui, si convé. Tens el meu suport. Tens el meu suport i el meu vot. Que porta feina, no et pensis, tu? I tant. Escolta'm, Jordi, per exemple, en penals en contra, el millor porter, ara per ara, és el Jaume Llabarola. Tot un veterà, és espectacular. 3 de 14, només n'hem fet 3 de 14 llançaments. 21%. Els teus, aquest any que tens doble porter, que han dit Ballar Zapater, els desens 6 de 13, sempre i quan, evidentment, això, a la federació, és llàstima, encara hi ha algunes errades que després dius, ostres, quina llàstima, no? Perquè podrien ser més fidels, no? Tot i així, doncs, 6 de 13, un 46%, no estem en una massa bona posició. Hem de millorar. I en faltes directes, doncs, també hem de millorar, Jordi. Els millors, Xus Fernández i Blai Roca, aquí, 9 de 48, Déu-n'hi-do les faltes directes que li han llançat al Noia, un 18%, i Càndid Ballar i Zapater, 9 de 25, un 36%. Sí que hi ha una igualtat allà, però en desena posició. Bé, aquí, aquestes dades també podem treure altres lectures d'aquí també, perquè aquí l'altra lectura és que nosaltres som un equip que ens tirem poca pilota parada. Ara t'ho diré. En penals a favor, en conjunt amb equip, 9 de 20, 45%, sou els setens de la Lliga. Sou els que més penals a favor heu tingut, 20 a favor. Vine a favor. Bon detall. No et queixis dels àrbitres, ara. No, però... 20, eh? 20, el segon Manlleu, 16, i Calafell, 15. I penals en contra, el que més n'ha rebut és el Comendes amb 16, però hi ha molta igualtat, vosaltres esteu amb 13 en contra, però la majoria estan des de la Igualada, Girona Igualada, amb 14, 13, equips com Barça i Liceo, 12, per tant, esteu molt igualats en contra. En canvi, a favor, doncs, la diferència és bastant significativa. I en faltes directes, doncs l'equip
tot i tenir un Raúl Marín, clar, n'ha de llançar moltes i, evidentment, no totes s'enxufen. Per tant, quantes més en llances, si no en fas moltes, el tant per cent d'efectivitat baixa, no? Esteu en 11a posició, 12 de 45, 26%. En 11a posició, eh? Sí, però quin és l'equip que n'ha tirat més? El que n'ha tirat més sou vosaltres. Tirar. Vosaltres. 45. Quin és l'equip que tirarà més penaltis? Penals a favor, vosaltres. Nosaltres. Vosaltres. Vol dir que generem molta, sí, sí. molta que la nostra manera de jugar són les lectures que tu deies. Per això et dic que després la podrem encertar o no la podem encertar, no? Però som l'equip que més provoca faltes directes i que més penaltis provoca. Per tant, vol dir que anem a porteria, que és una miqueta la idea que nosaltres tenim, no? Que... I faltes directes en contra, també és significativa aquesta dada. El Noia és el que més n'ha rebut, sempre per avall, quan ve aquí, nosaltres som... s'han de fer faltes, 48, el Voltregà 38, Manlleu 36 i vosaltres 25. O sigui, desena posició. És un bon detall, també. Sí, és un bon detall, M'agraden aquestes estadístiques. Te les donaré, ara te les donaré. Gràcies, gràcies. Saps gràcies. Que no te les faig pagar ni res, són gratuïtes. I ja per acabar, amb faltes, també és interessant veure les faltes que fa un equip i que fa un altre, no? El que com a local en fa més és el Noia, 129 faltes, porta fetes. Vosaltres, com a locals, els 13ens, penúltims, 81 faltes. Poques faltes, diu, com a locals. Molt bé. I com a visitants també en feu poques, 91, el 12è. Per tant, el que més, el Noia no, el segon que més, 129. Bueno. Déu-n'hi-do. En total, sou els 13ens, amb 172 faltes, quan el Noia en porta 258. O sigui, són dades d'aquelles que dius... El Noia tercer i anar al dos quarts, no? Però... aquesta és l'estadística que li agrada al Pere. Aquesta és l'estadística que li agrada al Pere. Diguéssim que el Noia li surt bé, també, no? Sí. I en quant a gols, bé... Sempre és el mateix, no? Barça, Liceu, Reus són els que fan més gols, Noia també, no? Com a locals, com a visitants. I amb targetes blaves, també, aquest any sembla que els àrbitres s'hi han abonat. Jo no he mirat les dades dels altres anys, però crec que aquest any és un dels anys que més blaves s'ensenyen, no? No, Jordi? Bueno, me l'ensenyen hasta a mi, que no m'he ensenyat mai cap. Imagina't. Sí, aquest any me n'han tret, crec que dos, eh? Dues, sí. Dos, a Calafell i l'altre dia. Voltregà 29 blaves... Vosaltres, els segons, 27 blaves. I us guanyen perquè el Voltregà l'altre dia amb el Noia em va veure 6. Escolta'm, ràpid, que se'ns està acabant l'altre. La Golden Cup, què us sembla? Una setmaneta a Liceo? Fantàstic. Sí? Sí, jo crec que sí, que serà un espectacle pel món del hockey i serà una oportunitat fantàstica. Amb ganes? O hi ha qui diu una copa desvirtuada, no? Jo crec que s'està lluitant molt per aconseguir això. Jo crec que serà un espectacle brutal. Un espectacle comparable a un Mundial, perquè hi van els 12 millors equips i serà espectacular, no? Estic encantadíssim. I les dues últimes, d'aquí 3 setmanes tindrem el president de la Federació Espanyola aquí, Carmelo Paniagua. Què li preguntaries, Jordi, tu? Quina pregunta li faries? No, jo crec que amb el Carmelo... No, jo crec que amb el Carmelo és un president molt, molt, molt proper i no, jo crec que hem de seguir treballant perquè el hockey tiri amunt, que ens hem de reunir més del que ens reunim per poder trobar, perquè escoltin opinions d'altres col·lectius, com els entrenadors, els jugadors i els àrbits, i a seguir, que l'interessant és fer el hockey gran. Raúl, què li preguntaries tu a un president de la Federació Espanyola? Què li diries? Bueno, jo el conec també, però jo no li preguntaria, jo li faria una proposta que, ara que parlaves de les blaves, ho he parlat amb molts jugadors, i amb la normativa que tenim ara, les blaves s'haurien d'augmentar per descansar. És a dir, el cicle no a 5, sinó a més. Abans jo recordo que era 10 i era molt més complicat treure les blaves. Senyors, que no ens queda més temps. Que moltes gràcies, Jordi. Home, gràcies a vosaltres per convidar-nos. Feia molta il·lusió. I a més que vinguessis amb el Raúl Marín, tota una institució i un jugadoràs, et quedes a Reus, no, però? Sí, i tant. Ja saps que hi ha... Bueno, al final la gent parla molt. No es pot evitar, això. Cada dia és la mateixa província, en tot cas, tampoc no passaria res. Jo sóc de Reus. Senyors, moltes gràcies, Jordi. Molt bé. Aquí és casa teva, ets benvingut. M'hi sento. I et tornem a convidar. Ja saps que, a més, fent comentaris als partits, també... Serà per celebrar l'ascens de Vilafranca. Moltes gràcies, Raúl. A tu. Jaume, setmana que ve parlem d'aquest Noia Igualada.
Bueno, sí? Estarà per jugar encara. Bueno, estarà per jugar, però la setmana que ve ja podrem parlar. Sí. Val? Vale. Vinga, gràcies a vosaltres per ser-hi, a l'altra banda, cada dimecres. Parlem d'hoquei. Adéu-siau.